Pobre Pep, com ha canviat. Ara fins i tot el Tata és més elegant que ell. Tot el camp és un clan, som la gent blaugrana. L'eron, l'oren, l'oren, l'on venim. L'eron, l'oren... Ostres, tu! Però què fots cantant, paio? Què? Jo sóc un paio molt polifacètic. Futbolista, escriptor, modelo. I ara, a més, la Shakira m'està fent unes classes de cant. Home, ja cantes prou al camp, no? Què vols dir? Home, que cantes molt. No, sí que vols dir. Que cantes com una omeja. No sé què et refereixes. Home, que hi ha moltes vegades que... En sèrio, una altra vegada? Vostre titular? Va, verí, però aquest tio no era adult. No, però què passa? Al final aquest nen ens fotrà el lloc, eh? Però també haurem de fer alguna cosa. Te'n recordes quan vam convèncer el Tata perquè no fitxés cap central? Sí. Ho haurem de repetir. No llores por mi, Argentina. Mira, altre cop amb el polo de la sort. Quina tonteria creure en aquestes coses, eh? Som-hi? Tata, escolta'm, m'agradaria comentar-te una cosa sobre l'estratègia de... Mira'm els ulls, mira'm fixament els ulls. Els ulls. Oi que són macos? I mira'm les dents, oi que són... Va, surt, ja ho faig jo, jo en sé més. Mirem els ulls. El Bartra no serà el central titular. Els titulars seran el Gerard i jo. Ara comptaré fins a 3 i t'explicaràs. 1, 2... Un moment. Voldràs dir que els titulars siguem en Mascherano i jo, no? Ja, però això ho estem fent per tornar a ser titulars tu i jo, com els vells temps. Sí, però jo vull jugar amb en Masche, nano. Jo el que vull és no haver de córrer tant. I, a més, qui s'ha fet vell ets tu. Vell de què? I tu què? Que estàs tot el dia jugant a pòquer, eh? Bueno, basta ya, dejen de decir boludeces. Però, Tata, no estaves hipnotitzat? Hipnotizado, dice, por favor, no me hagan reír. Escolta'm, i aleshores per què no vas fitxar un nou central? Bueno, pues porque Subi me dijo que necesitaba más tiempo. Unos 7 años. Y ahora déjense de jueguecitos de hipnosis. Les dejo que tengo un numerito musical sobre mis rachas históricas de victorias. Yo también quiero venir. Pero Pautazo, pobrecito, ven acá. Pero vos no sabés que no salís en el musical. Mírame a los ojos. Yo también salgo en el musical. Pautazo, vámonos que llegamos tarde. Puto Pautazo!